La pluja ha fet canviar els plans de les escoles que aquest divendres al matí tenien previst sortir al carrer amb les primeres rues del Carnestoltes. S'han vist afectades pel mal temps i ho han hagut de celebrar de portes endins. La festa grossa, però, la del cap de setmana, s'espera amb més bon temps. Terrassa celebra enguany els 40 anys del Carnestoltes. Terrassa s'adhereix al Pacte Nacional pel Referèndum promogut per l'Assemblea Nacional Catalana. Esquerra Republicana, Més, el PDeCAT i la CUP han tramitat i donat suport a la proposta de l'ANC. Ha estat en la sessió plenària del mes de febrer que també ha abordat altres qüestions, com ara desestimar les al·legacions presentades per Mina al pressupost municipal. Uns comptes que han estat aprovats definitivament. El Peralada examina un Terrassa Futbol Club amb confiança que està obligat a guanyar. El segon classificat posarà a prova l'equip agarenc que no pot cometre més errors si vol aspirar al play-off ara mateix a 3 punts. El tècnic del Terrassa compta amb tota la plantilla disponible i Fran Ochoa ja s'entrena. Què tal? Bona tarda. La pluja ha fet celebrar de portes endins les rues escolars d'aquest divendres al matí. S'espera, però, millor temps pel cap de setmana amb els actes centrals de la festa, la rua de dissabte a la tarda i la rua infantil de diumenge al matí. Totes dues comportaran afectacions en el trànsit a Terrassa. La pluja ha fet canviar els plans d'un munt d'escoles que aquest divendres al matí tenien previst sortir al carrer amb les primeres rues de Carnestoltes. S'han vist afectades més de mig centenar, que ho han hagut de celebrar de portes endins. Els alumnes de la Tecnos, que ja ho tenien tot llest, han desfilat per les diferents classes de l'escola per acabar reunint-se amb la resta de companys al gimnàs, on els pares els han pogut veure. La festa grossa, però, la del cap de setmana, s'espera més tranquil·la, meteorològicament parlant. I és que Terrassa celebra els 40 anys del Carnestoltes. La confraria La Mascarada, amb el suport de l'Ajuntament, ha organitzat un programa d'actes que finalitzarà el proper dimecres de cendra amb l'enterrament de la sardina. Del conjunt destaquen, com sempre, la rua de dissabte a la tarda i la infantil, diumenge al matí. 31 comparses participaran en la rua de Carnestoltes de dissabte, que sortirà a 5:45 de l'estació del Nord i finalitzarà al portal de Sant Roc. Abans, al Raval de Montserrat, l'alcalde rebrà els representants escollits entre els membres de la comparsa oficial que rebran la clau de la ciutat. Aquest any, en Cesc Titellet i la Laura Ulletes llegiran el pregó des del balcó de l'Ajuntament cap a 6:45. I diumenge al matí, a partir de 12:15, serà el torn de la rua infantil, en la que hi participaran un total de 26 comparses. La desfilada s'iniciarà a la Rambla d'Ègara i finalitzarà a la plaça Nova. Cal tenir en compte que les activitats del Carnestoltes comportaran afectacions en el trànsit. Les cercaviles obligaran a tallar diferents carrers i a desviar la majoria de línies d'autobús. Per garantir-ne la seguretat, la policia municipal desplegarà un dispositiu format per 40 agents i comandaments. Canviem de tema. Terrassa s'adhereix al Pacte Nacional pel Referèndum promogut per l'ANC. Així ho ha acordat la sessió plenària del mes de febrer de l'Ajuntament de Terrassa. Esquerra Republicana, Més, el PDeCAT i la CUP han tramitat i donat suport a la proposta de l'Assemblea Nacional Catalana. Terrassa s'adhereix al Pacte Nacional pel Referèndum. L'Assemblea Nacional Catalana fa arribar al ple una moció de suport a la celebració d'un referèndum, condemnar la politització de la judicatura i donar suport als càrrecs electes investigats per motius polítics. Esquerra Republicana, Més, el PDeCAT i la CUP han tramitat i donat suport a la proposta de l'ANC. Terrassa en Comú s'ha abstingut en el primer punt, mentre que el PSC hi ha votat en contra i s'ha abstingut en el segon. Ciutadans i el Partit Popular s'hi han enfrontat radicalment. El primer punt, l'únic que no ha tirat endavant, feia referència al suport de les resolucions del Parlament de Catalunya del 6 d'octubre, de convocar un referèndum sobre el futur de Catalunya. Creemos que el Ayuntamiento de Terrassa ha de posicionarse a favor del voto ciudadano en referéndum. Un posicionamiento que situará a la política de Terrassa como garante de una democracia real y próxima al ciudadano. Perquè entenem que la discussió no és el referèndum. El referèndum és un mecanisme actualment legal i vàlid a Catalunya i a la resta d'Espanya. La discrepància és l'objecte sota el qual es pot votar en referèndum o allò que podem decidir en referèndum. Ja no confiem en l'intent d'acord amb l'Estat. No confiem en aquest Estat espanyol que únicament ens deixa una autonomia intervinguda per simplement gestionar. No podem fer política. L'Estat no vol fer efectiu el nostre dret. Nosaltres mateixes
Per tant, l'haurem de realitzar. Forma part de la nostra Constitució i a la legitimitat democràtica de l'Estat espanyol, doncs que el subjecte polític evidentment recau en tot el poble espanyol i no en una de les seves parts. I per tant estic dient ni més ni menys que ara tenim una guerra judicial, una guerra legal. Com que al segle XXI, òbviament les armes ningú les accepta, si més no al món occidental, ara tenim unes altres armes que són les sentències del Tribunal Constitucional, per exemple. Quan a algú li preguntes, vostè vol votar, vol un referèndum? La gent diu sí. El vol acordat amb l'Estat? Sens dubte. Tots el volem acordat amb l'Estat. El problema és que no és possible. Que darrere del dret a decidir i de la demanda del referèndum, en el fons hi ha una demanda majoritària del poble de Catalunya. De la mateixa manera que sempre he manifestat que estem en contra de la judicialització de la política, de la mateixa manera que sempre, i això ho hem mostrat repetidament en aquest ple, el nostre suport als càrrecs electes investigats. Remarquem la necessitat que els governs de la Generalitat i d'Espanya reverteixin la dinàmica de relacions conflictives i la substitueixin per una fase de distensió, començant per la negociació de solucions concretes a problemes que es van enquistant i que estan cansant també a la societat. D'altra banda, i a partir d'una proposta presentada per Ciutadans, el ple també ha aprovat demanar l'informe de gestió corresponent al 2016 de l'Associació de Municipis per la Independència, a la qual està adherida Terrassa. En aquest sentit, l'equip de govern s'ha reafirmat en que no s'està pagant la quota. La sessió plenària ha abordat altres temes com el de la remunicipalització de l'aigua i l'aprovació del pressupost municipal d'enguany. També s'ha pogut escoltar la resposta del tinent d'alcalde, Miquel Samper, contestant a l'acusació de Terrassa en Comú sobre una possible incompatibilitat i conflicte d'interessos amb el seu bufet d'advocats. L'Ajuntament de Terrassa ha desestimat en aprovació el ple de febrer les al·legacions presentades per Mina al pressupost. L'empresa acusava el consistori d'incomplir la llei pressupostària i no preveure una partida per a la creació d'una nova empresa municipal. L'Ajuntament acusa la concessionària de qüestionar la solvència i la gestió econòmica del consistori. També la línia econòmica, la sessió plenària ha confirmat l'aprovació definitiva del pressupost municipal per al 2017. La concòrdia viscuda en aquesta part del ple s'ha trencat, però, en el torn de precs i preguntes per la recent acusació feta per TEC d'incompatibilitat i conflicte d'interessos a l'entorn del regidor Miquel Samper i el seu bufet d'advocats. Un tens debat en el qual també s'ha posicionat l'alcalde. Senyor Ballart, li fem la pregunta des d'una vessant purament ètica. Voldríem saber quina és la seva opinió de l'ús, la seva dimensió ètica que el senyor Samper fa de la seva compatibilitat respecte a la dimensió normativa, jurídica, legal. Estem esperant, no és per fer pressa, ni molt menys, senyor secretari, al contrari, estem esperant que el senyor secretari elabori un informe que ens expliqui o ens ajudi a posar llum. En política crec que no ha de valdre tot. I em sembla terriblement lleig que comencem a escampar el ventilador sense saber les coses que diem. Jo tinc la consciència, no tranquil·la, no. Lo següent, si fos veritat, jo dimitiria. No hi hauria més que això, senyor Matilla, senyors de la TEC. No hi ha excés de compatibilitat, no hi ha conflicte d'interessos, no sóc advocat mercantilista, no faig d'advocat des de fa 2 anys. Si troben alguna cosa, m'empapararan políticament i jo hi pagaré un dinar a vostè. Estan mentint. Ell ha donat les explicacions oportunes, tant a la Junta de Portaveus com també davant de l'opinió pública i en aquest ple. Ell molt clarament està dient que no hi ha un problema ni d'incompatibilitats ni un cap conflicte d'interessos. En tot cas, jo evidentment com a alcalde, si fos el primer que ho veiés, seria el primer que li demanaria també que deixés el càrrec i que per tant dimitís. En aquest cas no és el tema. Uns i altres resten pendents ara de l'informe que ha d'elaborar el secretari de l'Ajuntament en el qual es determini si Samper ha incorregut en un supòsit d'incompatibilitat i, per tant, d'il·legalitat d'acord amb el que s'estableix a la normativa vigent. També en el ple suport a Terrassa en Comú perquè l'ús de les xarxes socials de l'Ajuntament sigui plural. La proposta s'ha complementat amb la demanda que s'informi també a les xarxes socials de la contaminació atmosfèrica a la ciutat. D'altra banda, la CUP no ha rebut suport per obrir a la ciutadania la tria de concerts de Festa Major.
Garantir un ús plural de les xarxes socials de l'Ajuntament és, a grans trets, l'objectiu de la proposta presentada per Terrassa en Comú al ple de febrer i que ha rebut el suport unànime de totes les forces polítiques. Des de Terrassa en Comú es demana incloure a les xarxes socials municipals les informacions relacionades amb les activitats dels diferents grups polítics de manera periòdica i amb igual tractament que la resta d'informacions. Així es busca normalitzar-ne l'ús i donar una cobertura informativa plural i ponderada a tots els òrgans que conformen l'Ajuntament. Tot i algunes discrepàncies entre oposició i equip de govern, la proposta ha prosperat amb el compromís, afegit a posteriori, que l'ús de la xarxa social sigui regulat pel Consell Assessor corresponent. En el mateix sentit, i també fruit d'una proposta de Terrassa en Comú, l'Ajuntament ha aprovat informar la ciutadania a través de les xarxes socials municipals de les dades de contaminació atmosfèrica i els nivells de qualitat de l'aire de la ciutat. S'ha aprovat també compartir aquestes dades amb els mitjans de comunicació locals i es planteja valorar en el termini de 3 mesos la instal·lació de noves estacions de mesurament de contaminació atmosfèrica. D'altra banda, i en relació a la participació ciutadana, el ple de febrer ha rebutjat la proposta de la CUP que demanava obrir a la ciutadania un procés participatiu per decidir els concerts de festa major. Tot i el no de l'equip de govern i de Ciutadans, l'abstenció del PP, Terrassa en Comú i Esquerra Més deixa una porta oberta a replantejar la proposta dels copaires de cara a fer-la prosperar en un proper ple. Un altre dels punts aprovats, acordats en la sessió plenària del mes de febrer, l'empresa d'enllumenat CC s'ha fet amb la concessió de Terrassa per 35 milions d'euros. L'empresa invertirà 14 milions d'euros i renovarà 30.000 punts de llum de l'espai públic i també la renovació de les instal·lacions d'uns 80 edificis municipals. Terrassa aprova la concessió d'un nou servei d'il·luminació de la ciutat pels pròxims 15 anys a l'empresa Sociedad Española de Construcciones Eléctricas, CC. L'empresa invertirà 14 milions d'euros i renovarà 30.000 punts de llum de l'espai públic i les instal·lacions d'uns 80 edificis municipals. També s'encarregarà del manteniment durant els anys que duri la concessió. Es tracta d'un projecte emmarcat en la reducció de l'abocament de CO2 a l'atmosfera i que permetrà un estalvi energètic de gairebé un 80%. Amb tot, la proposta ha aixecat alguns dubtes entre l'oposició. Aquesta disminució de CO2, que es valora en unes 4.000 tones anuals per part de la ciutat, significarà que aquell compromís que tenim a nivell mediambiental en el Fons Europeu d'Eficiència Energètica i també en el Pacte d'Alcaldes, que preveia un 20% pel 2020, en aquestes mesures esperem arribar, o així ens ho diuen els tècnics. Uno es la creación de una oficina técnica, por lo cual se controlará y se fiscalizará el desarrollo del proyecto durante los próximos 15 años. I com que no pot fer la inversió necessària per renovar l'enllumenat públic de la ciutat, aquesta ciutat el que farà durant els propers 15 anys és, a partir del dia 0 en què s'instal·li el nou enllumenat, començar a estalviar el 80% de la factura de la llum. De las virtudes que tiene la adjudicación de la concesión de servicio es que todo es el riesgo económico y financiero que tiene el proyecto, el ayuntamiento se lo traspasa directamente a la empresa y la empresa concesionaria es la que lo asume. Es una de las virtudes que tiene esta concessió d'adjudicació i este mètode utilitzat. El contracte és de 35 milions d'euros que es pagaran amb l'estalvi energètic que representarà el projecte. El gran objectiu és disminuir les 4.000 tones l'any de CO2 que s'aboquen a Terrassa i acostar-se més als criteris sostenibles d'Europa. I també en el ple s'ha donat viabilitat a un pla que diagnosticarà l'estat i les necessitats de l'àmbit esportiu a la ciutat. Tots els grups s'han posat d'acord per aprovar l'elaboració d'aquest pla director que fomenti i garanteixi la pràctica esportiva. Terrassa elaborarà un diagnòstic global del sector de l'esport a la ciutat. Ho farà a partir d'un pla director que redactaran experts en la gestió i la pràctica esportiva en col·laboració amb el Consell Municipal d'Esports. L'objectiu passa per detectar i prioritzar, abans de 9 mesos, les accions i polítiques necessàries per fomentar i ampliar la pràctica esportiva entre la població amb transversalitat, arribant a totes les franges d'edat, inclusió i en igualtat de gènere. Obrir un procés de reflexió sobre on volem estar a curt, mig i llarg termini en matèria esportiva a la ciutat de Terrassa. I el segon, disposar d'un pla d'esports per a la ciutat de Terrassa que sigui compartit i consensuat entre tots els intervinents en el món esportiu de la ciutat. La mesura neix d'una proposta de resolució presentada per Esquerra Més al ple de febrer, que, tot i ser aprovada per unanimitat,
ha generat un debat entorn a la visió que tenen els diferents grups municipals de les polítiques actuals que es fan en matèria esportiva. Nosaltres no hi podem estar en contra, ni molt menys, entre altres coses perquè també ho portem, ho recollim en el nostre, programa. També dona resposta al pla de mandat que tenim i també dona una mica de continuïtat, podria donar una mica de continuïtat a aquest projecte, a aquest pla d'equipaments que tenim a la ciutat de Terrassa. Els dèficits d'instal·lacions en aquesta ciutat no són de fa 4 dies, ja fa molts anys que estan diagnosticats. El que no hi ha hagut mai és una planificació per poder abordar-los i precisament les dues actuacions que es portaran a terme ara no són perquè l'equip de govern les hagi posat sobre la taula, són perquè es van activar a través del PAM. Però és evident que una qüestió tan bàsica com els equipaments, avui dia l'Ajuntament no els pot assolir en els seus mitjans únicament. Si no tenint el suport d'unes altres administracions, això serà impossible. I portem 10 anys que, evidentment, independentment de qui governa, no ho dic ni això, que no hem tingut cap suport. Tenim la sensació, no només en aquest àmbit, que l'equip de govern actua a acció-reacció, sense un full de ruta definit, i no només, com hem dit ja, en aquest àmbit. Amb aquesta foto general estarem en condicions de poder abordar els treballs d'elaboració del pla estratègic o director de l'esport. Sense discrepar d'aquesta proposta de resolució, pensem que hem de centrar l'atenció sobretot en el tema dels equipaments esportius d'aquesta ciutat, que la Generalitat faci front a les seves responsabilitats i les mateixes entitats esportives de la ciutat comencin a professionalitzar molt més la gestió per tenir un esport a l'alçada de les nostres necessitats. La majoria de partits, però, han coincidit en reclamar més suport a la Generalitat per a una ciutat que compta amb més de 150 entitats esportives i que té en l'esport un dels principals motors vertebradors de la convivència ciutadana. Dos mesos després de l'inici de l'epidèmia de grip a Catalunya, aquesta ja es pot donar per finalitzada. I és que una setmana més, de fet, per 6a consecutiva, l'activitat gripal ha continuat disminuint, segons dades del Departament de Salut de la Generalitat. En concret, els casos de grip han tornat a baixar, passant dels 98,76 casos per 100.000 habitants fins al 73,24, el que ja es correspon amb un nivell d'activitat epidèmica basal, amb tendència a continuar disminuint la propera setmana. Els casos de grip han disminuït en tots els grups d'edat. Es recorda des de Salut que és important que la població utilitzi el dispositiu assistencial més adequat per al seu problema de salut. La major part dels processos virals respiratoris remeten espontàniament en pocs dies de durada i amb símptomes d'intensitat lleu o moderada i habitualment no requereixen d'atenció sanitària. Les associacions Barcelona Oberta, SECOT Comerç, Comèrtia i Fundació Barcelona Comerç han presentat aquest dijous la Unió d'Entitats de Comerç de Catalunya, anomenada RetailCat, una nova agrupació que pretén erigir-se en l'organització empresarial representativa del comerç al detall al país. La nova entitat vol treballar com a lobby dels interessos dels comerciants catalans i ja ha avançat que presentarà esmenes a la nova Llei de Comerç de Catalunya. Segons RetailCat, representa 30.000 establiments comercials repartits per Catalunya, fet que suposa un 30% del total. La nova organització vol lluitar contra la competència deslleial, l'economia submergida, el top manta i les multinacionals que operen a Catalunya però paguen impostos fora. El president de RetailCat, Joan Carles Calvet, ha assegurat que haurien nascut també si la Confederació de Comerç de Catalunya no hagués desaparegut, dissolta l'any passat i investigada per un forat de 2 milions d'euros en deute. Ni som herederes de res, ni volem ocupar el lloc de ningú, ni res que se li assembli. Això m'agradaria deixar-ho clar, perquè és el que es diu, i si torno a dir, per mi és aquest el tema. Encara que la Confederació continués vivint, continués existint, nosaltres haguéssim nascut igualment, perquè no tenim res a veure, ni ideari, si sembla, ni, en fi, no tenim cap vincle. El casalet és un casal ocupat des de fa 17 anys. Ara el seu propietari en reclama l'ús i el col·lectiu que el gestiona es nega a abandonar-lo. Volen posar en valor el projecte que hi desenvolupen i denuncien un nou moviment especulatiu. L'assemblea del casalet denuncia que els volen fer fora del local que ocupen al carrer Societat des de fa 17 anys, el casal ocupat i autogestionat Joan Bernei.
El col·lectiu assegura que estan en perill de desallotjament després que els propietaris de la finca, que ells vinculen amb una immobiliària terrassenca, en reclami l'ús. Defensem l'acció directa com una de les eines per solucionar els problemes socials que patim. Davant de la manca d'espais a la ciutat on les persones puguin organitzar-se lliurement i alhora existint molts espais abandonats, vam ocupar el casalet per donar resposta a aquesta necessitat. Hem estat solidaris amb moltes lluites, tant de la ciutat com de fora de la ciutat. I seguim ocupant i animem a tothom a que ho continuï fent, perquè el dret a l'habitatge digne ha de prevaldre per sobre del dret a la propietat privada. Segons han informat en roda de premsa aquest dijous, s'ha obert un procés judicial en el jutjat de primera instància número 2 de Terrassa, que afecta el número 4 i 3 finques adjacents. Els membres del casalet van ser citats el passat dia 14, on van rebre una demanda per un judici civil. La part demandant va reclamar una caució de 2.400 euros, que finalment ha quedat en 300. Els usuaris d'aquest espai volen posar en valor el projecte social i reivindicatiu del casalet, que aplega nombroses entitats i col·lectius de la ciutat, així com l'activitat que s'hi fa de forma periòdica. Per aturar el desallotjament i denunciar el que consideren un nou moviment especulatiu al centre de la ciutat, han posat en marxa una campanya perquè es retiri la demanda contra el casalet i fan una crida a la ciutadania a adherir-s'hi. A més, coincidint amb l'aniversari del casal, el proper 11 de març faran una jornada festiva oberta a tothom. Avui divendres arrenquen unes noves jornades gastronòmiques impulsades pel Gremi d'Hostaleria. Per aquestes dates, els últims anys teníem les jornades del Cigró Menut. Ara, en el seu lloc, trobarem restaurants que ofereixen menús de tapes. Aquest divendres comencen unes noves jornades gastronòmiques impulsades pel Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca. 21 establiments de la ciutat oferiran fins al 12 de març uns menús especials de tapes, els preus dels quals serà entre 20 i 25 euros. S'hi inclou una selecció de tapes, postres i dues begudes. El Gremi substitueix d'aquesta manera les jornades del Cigró Menut, que s'han organitzat els últims 6 anys. Per al Gremi, aquest canvi es fa per adaptar-se al canvi d'hàbits dels clients. Els més joves, per exemple, no s'entaulen tant per sopar i opten més per demanar tapes i mitges racions. Les jornades gastronòmiques del Cigró Menut vam començar molt bé, però es havien estancat una miqueta, no havien evolucionat amb resposta dels clients, i això doncs, feia que els establiments doncs, no estiguessin gaire per participar-hi. No? Per aquest any, el Gremi d'Hostaleria anuncia més canvis en les jornades gastronòmiques i rutes de tapes. Aquest any, tots els actes, totes les jornades gastronòmiques i rutes que arribem a fer, totes s'han tallat, es faran durant una setmana menys, perquè també hem vist que l'última setmana potser la cosa baixa una mica i així doncs, ho concentrem més. No? Així, el de tapa en tapa, que fins ara durava 5 caps de setmana, aquest any s'acotarà a 4. El Peralada, segon classificat a la tercera divisió en el grup 5è, posarà a prova la capacitat del Terrassa Futbol Club en el partit que s'ha de jugar aquest diumenge a partir de les 5 de la tarda a l'Estadi Olímpic. I el Terrassa, que no es pot permetre el luxe de perdre punts si vol estar al capdamunt de la classificació. Caixa o faixa per al Terrassa Futbol Club, que diumenge inicia una lligueta de 5 partits contra els primers classificats, que acabarà determinant les seves opcions de jugar al play-off d'ascens. El primer rival és el Peralada, un equip que no ha abandonat les dues primeres posicions en tot el campionat. El vestidor agarenc és conscient que no es poden cometre més errors, sobretot a casa. Per això fa una crida a l'afició perquè l'ajudi en aquest tram tan important de la temporada. Nosotros la verdad que nos fuimos con un mal sabor de boca contra Sabadell, todos, porque nosotros no jugamos mucho. ¿Sabes? Y queremos pues bueno, de alguna manera volverle a dar la, pues, nada, la confianza que deposita en nosotros a la afición y que disfruten y sobre todo dedicarle los 3 puntos porque se lo merecen y ojalá venga mucha gente a apoyarnos. Yo creo que llegamos con confianza, fuertes y un partido especial porque mira, pues son los segundos pero 3 puntos importantísimos. Bueno, sí, son importantes porque te enfrentas a rivales directos, sobre todo en el caso de Villafranca y Ascó.
pero también sobre todo porque después de estos 5 partidos ya quedarán menos y quedará mucho menos margen para que si tú no has conseguido ponerte por delante o estar muy cerca, que nuestros rivales pues también pinchen y nosotros debamos o tengamos la obligación de ganarlo todo. Vamos a pensar primero en pedalada, en intentar hacer un buen partido, en conseguir 3 puntos ante un equipo que yo creo que ahora está otra vez en un buen momento. El Peralada ha tornat a recuperar el camí de la victòria després d'encadenar 3 derrotes consecutives i un empat. Porta 2 triomfs seguits, l'últim davant la Muntanyesa per 2-0. Els d'Agustín Vaques, però, estan amb confiança després de guanyar la Jonquera i són conscients que, derrotant els empordanesos, podrien empatar amb el quart, el Vilafranca, que visita Nou Barris. El tècnic del Terrassa pot comptar amb tota la plantilla després que Ortega i Bermo s'hagin recuperat de les seves molèsties. L'altra bona notícia en l'entrenament d'aquest dijous ha estat veure sobre la gespa Fran Ochoa. El migcampista cordobès, que es va lesionar greument el genoll al setembre, ja comença a exercitar-se en solitari. Gerard Castellet Julià serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. I ara bàsquet femení arrenca la fase d'ascens de la Copa Catalunya. Els dos representants agrencs, el Club Natació Terrassa i la Jet, ho fan com a visitants a la pista del Draft Gramenet i l'Almeda amb l'objectiu d'evitar la plaça que obliga a jugar una promoció per a la permanència. Club Natació Terrassa i Jet Coesport inicien aquest diumenge la fase d'ascens a la Copa Catalunya Femenina, que consta de 10 jornades. I ho fan amb nul·les opcions de classificar-se per a la final a 4, ja que els dos equips arrenquen a les últimes posicions en aquesta segona part de la competició. Després d'arrossegar els resultats de la primera fase, les de Vicente Gómez ocupen la 8a posició amb un balanç de 2 victòries i 6 derrotes. El conjunt de Rafa Gutiérrez està just per sota a la 9a plaça amb un triomf i 7 derrotes. L'objectiu dels dos equips passa, doncs, per evitar l'últim lloc, ja que el canvi de reglamentació que hi ha hagut aquesta temporada obliga el desè classificat a afrontar una promoció per mantenir la categoria. Aquesta posició l'ocupa ara per ara el Viladecans, entrenat pel terrassenc Jordi Justribó. Terrassa i Jet inicien aquesta fase d'ascens fora de casa. Les primeres visiten el Draft Gramenet, un dels millors equips de la Copa, i que ocupa la segona posició empatat a punts amb el primer classificat, el Barça. Les blaves, en canvi, es desplacen a Cornellà per jugar contra el Bàsquet Almeda en una reedició de la semifinal de la final a 4 de la temporada passada. La Casa Imat de Sant Cugat es renova amb nous espais per poder acollir cursos i tallers en una reorganització dels centres polivalents de la ciutat. Així es dona un nou impuls a aquesta antiga fàbrica i també es regula l'activitat impartida a l'Escola d'Art i Disseny. La Casa Imat s'adequa per acollir nous cursos i tallers provinents la majoria de l'Escola d'Art i Disseny de Sant Cugat. El nou espai vol ser una fàbrica de creació i formació amb classes magistrals i tallers de ceràmica, gravat, modelat i escultura i amb la novetat d'un taller de la tècnica del tapís. Per primera vegada tirem endavant un taller que ens fa especial il·lusió i que té una clara justificació, que és el taller de tapís. Vull recordar que en aquesta casa Imat va ser, a mitjans del segle XX, va ser una fàbrica de tapís, una fàbrica tèxtil. L'Ajuntament també pretén optimitzar més l'espai de la casa Imat, fins ara infrautilitzat. El consistori també vol fer un fil conductor de creació i exposició artística a la ciutat, des de la casa Imat passant pel centre d'Art Maristany, amb la remodelació de l'antiga masia de Can Quiteria i incloent altres centres polivalents. En l'acte també s'ha aprofitat per explicar la convocatòria per artistes de projectes d'art i d'exposicions que s'ha obert aquest dijous i expira el 18 d'abril. Ho deixem aquí. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Desitjar-los que passin molt bona tarda i, sobretot, molt bon cap de setmana de Carnestoltes. A reveure. Bona tarda.